Fons negre, lletres vermelles. Avui, Lletres després de cada campanada. els contes d'en Richie. Especial. Castanyada! Castanya, pa, serp. Color ataronjat vermellós. Avui, quan he anat al bosc a buscar castanyes, he vist una serp. M'he allunyat tant com he pogut i m'he assegut a terra. He estat gairebé mitja hora observant què feia la serp. M'he tret la motxilla de l'esquena, l'he oberta, he agafat la carmanyola i n'he tret l'entrepà. En aquell moment la serp ha fet un moviment brusc que m'ha espantat. Amb l'espant he tirat ben lluny el meu entrepà de formatge i pernil dolç. Veure com la serp engolia l'entrepà ha estat un espectacle increïble. Quan he vist que el seu cos ondulat de cop i volta quedava completament recte, he aprofitat l'oportunitat per fugir d'allà. Així que m'he aixecat i he marxat corrents.